Bé, jo crec que una valoració positiva. Lògicament, un partit que neix té la dificultat añadida de que encara no és conegut i a més de llançar el missatge, teníem que llançar la nostra imatge i la nostra presència als ajuntaments, ja sigui a les Corts, però en realitat pense que en resum es pot valorar molt positivament i el treball ha sigut recompensat també per molta gent que ens ha reconegut aquesta feina desenvolupada en aquest any. Bé, analitzar de forma com ho has fet tu, si estàvem dintre d'un partit gran, podria quedar així. Nosaltres considerem que hem crescut també en política. És a dir, tal volta en número, en aquell moment era més gran el partit en el que conformàvem, però no en activitat política, i és la veritable raó per la que nosaltres ens formem com a iniciativa, perquè creiem que l'espai polític que representa aquesta formació ecosocialista no estava desenvolupant-se i no estava representat tampoc per en aquell moment Esquerra Unida. Jo crec que aquest primer congrés, ja el primer congrés, perquè el que hagué l'any passat fou de naixement, aquest primer congrés és més de consolidació del propi partit, de la pròpia imatge, canviem la imatge corporativa del partit i també del missatge que volem traslladar. En aquest congrés clarament ens definim com a ecosocialistes i a partir d'ara és el nostre punt de sortida a l'exterior, i com ens anem a comprometre amb la gent en les polítiques que anem a consolidar en aquest primer congrés, i en la gent que ens ha recolzat fins ara i que esperem que vinguen molts més altres. Podria ser com l'esquerra en realitat, els partits d'esquerres. Hi ha molta separació, diversificació entre els partits i no hi ha una unió per a lluitar per un front comú. En els partits ecologistes passa això, hi ha un percentatge molt gran de gent que recolza aquests partits però està difuminat. Aleshores, com a força potent, no influeix. Nosaltres volem representar també aquesta gent, malgrat que el panorama se veu entre alguna gent com dificultós, però l'espai està creat, el que passa és que hi ha que consolidar-lo i hi ha que intentar fer una unió d'aquesta força ecologista en el País Valencià, per a que no se difumine, que no se diversifique i que la faena siga conjunta per a un objectiu comú. Sobretot, jo crec que són les formes d'afrontar les realitats. Entenem que en altres partits se redunda molt en discursos i en debats prou estèrils que al final no venen a propiciar iniciatives encaminades a la gent real del dia a dia i la problemàtica en la que vivim avui per avui. Per tant, jo crec que aquestes formes, aquesta modernització del missatge, de les alternatives que s'aborden també millorant i renovant el discurs, és el que nosaltres volem i proporcionem a la gent. El nostre desig és aquest i possiblement és la diferència que tenim amb altres formacions polítiques. Jo crec que l'objectiu de les dues formacions polítiques, de les tres, jo parlaria també dels Verds, és configurar una força política forta per a les properes eleccions i per al treball del dia a dia. El tema dels matrimonis de conveniència, això em recorda a mi els pactes dels ajuntaments. Al final, uno té la seva formació política amb diferències amb la resta de formacions polítiques, però si el treball conjunt està clar i els objectius també, per desenvolupar polítiques d'esquerres, valencianistes i ecologistes, per què no anar de la mà i que este possible matrimoni de conveniència no siga tal, sinó que siga una unió d'estima total. I jo crec que avui per avui, tant els Verds com el Bloc com Iniciativa tenim aquest objectiu. De moment ens estimem prou.
La gent d'Iniciativa no ha contemplat, penso jo, aquesta possibilitat mai i penso que la gent del bloc tampoc. Tots dos ens marquem un recorregut polític amb les nostres diferències i amb la nostra acció política directa del dia a dia en els municipis on estem representats i, per tant, jo crec que l'horitzó és conjunt, però cadascú representant també a les inquietuds de les seves pròpies formacions, que ja dic, en alguns moments discrepen i en molts altres hi ha un ideari de projecció comú. Jo crec que això és una qüestió que el temps ha de marcar. De moment, cada formació política ha de fer la tasca que li toca i el més bé possible. Per tant, nosaltres ens marquem el nostre propi futur. El nostre propi futur atenent a el que ja comentava, que la unió del valencianisme, l'esquerra i l'ecologisme és el nostre projecte també. I per tant, la resta de formacions polítiques deurien marcar-se els seus propis objectius i lluitar per ells, però no crec que tinguem nosaltres que pensar en això, perquè si no ens desviarem de lo principal, que és fer la tasca que tenim ací a les Corts i fora en els municipis i desenvolupar iniciativa i el nostre missatge. Dins del grup hem intentat mantenir una activitat normal. De fet, jo crec que se pot considerar quasi la totalitat de l'activitat que s'ha desenvolupat en un bon rotllo, com diríem. La situació és incòmoda, però també hi ha que mirar més enllà del grup parlamentari. Jo crec que Esquerra Unida en aquest moment està patint una crisi interna a nivell federal i no hi ha que amagar-lo tampoc. No crec que el problema que ha hagut en Esquerra Unida se tinga que focalitzar en el grup parlamentari atenent a les problemàtiques que estan patint en totes les federacions a nivell estatal. Per tant, així en el grup jo crec que en el bon rotllo que hem volgut portar endavant tant el bloc com Iniciativa en l'activitat del dia a dia no s'ha notat. Possiblement cadascú porta per dins una miqueta de malestar, però s'han sabut salvar les diferències. Sí, jo crec que a banda de lo que comentàvem del missatge modern, missatge més enfocat al segle XXI i al dia a dia, que això ja és algo novedós i jove dintre de la política valenciana, nosaltres hem tingut la satisfacció de veure com se'ns ha apropat gent molt jove perquè veu que hi ha altres formes de fer política i altres aires nous que donen una miqueta més d'esperança que les velles formacions d'esquerres. Per tant, en resum, si ja és un objectiu adreçar-nos a la gent jove, també ho és que el propi partit tinga aquesta veu jove. I no sé si des de les Corts en la meva joventut ho representa, però ho intento fer també. No sé si hi ha que ser molt endeví en aquestes coses, perquè, home, lògicament, veient la majoria absoluta del Partit Popular, tot el món podria deprimir-se avui per avui, però encara queda temps i el Partit Popular està avui per avui molt pujat als núvols, està endiosat i això a la gent no li agrada. No li agrada quan té que fer front a problemàtiques que pateixen en el dia a dia i que són derivades en molts casos pel Partit Popular, i que no siga capaç de donar resposta ni prendre serietat en els temes, sinó fins i tot fer mofa sobre els problemes que tenen els valencians i valencianes, pot passar-li factura. Avui l'estadística probablement ens diria que no, però jo crec que nosaltres, Iniciativa i la gent ecologista i valencianista, pot exigir a la gent que faci reflexions i fins i tot arribar a enderrocar el Partit Popular, que tant necessitem en el País Valencià.